Seré a fer la presentació, però abans volia dir que amb el Josep Cid ens hem repartit que jo faci la presentació i ell farà les preguntes que feu després difícils. Les facis amb el seu amic, així serà molt millor. I el que vull presentar-vos és un projecte que està emmarcat en el programa Recercaixa. El programa Recercaixa és un programa que promouen l'Associació Catalana d'Universitats i la Caixa per promoure i per finançar projectes de recerca bàsica. Per tant, aquest és un dels elements que simplement forma part de la naturalesa d'aquest projecte, que tinguin una participació comunitària i una utilitat en l'entorn social. Aquest és molt important perquè pensem, i així és com ens van avaluar la proposta, doncs compleix una mica aquests requisits, i el que faré serà presentar una mica les línies generals del projecte, la fonamentació, els objectius, el disseny i la utilitat. En general i de forma global, l'objectiu és construir i contrastar. És a dir, té dues finalitats. Una és simplement fer una activitat i veure si aquesta activitat és efectiva. És crear un programa de reintegració social d'exinterns, del risc de reincidència, basat en l'acció de suport de mentors voluntaris no professionals. Per tant, els elements que he marcat en negreta representen una mica el centre d'aquest plantejament i la idea és fer, entre cometes, un experiment. Ens podem representar que aquest experiment és com enviar un coet a la Lluna i ara, en aquests dies, crec que tots els companys que participen estem amb les turbulències de la sortida, perquè just ara està arrencant amb tota la potència. Participa el Departament de Justícia, especialment el Centre d'Estudis Jurídics i la Direcció General de Presons, entitats del tercer sector, de fet són 7 entitats del tercer sector, que estan a baix, a la part de baix, que potser no veieu perquè aquesta transparència sempre queda una mica tallada, són l'Associació Cedra, la Coordinadora de Contra la Marginalitat de Cornellà, la Fundació Autònoma Solidària, BAS, Andròmines, Fundació Pipacam i Justícia i Pau, que formen una part importantíssima del projecte. Després, naturalment, col·laboren els exinterns que en uns mesos estaran ja també patint les turbulències del projecte i la Universitat de Barcelona i la Universitat Autònoma de Barcelona. El projecte s'ocupa de dissenyar un programa de reinserció en un context on tenim una actualitat important, moltes iniciatives, moltes inversions, molta dedicació, hi ha tractaments a la presó, hi ha mesures penals alternatives, hi ha molts sectors d'intervenció social, n'hem vist una molt bona experiència, inclús la llei, tímidament o no, està fent intervencions importants, com posar en marxa per adults la llibertat vigilada, que d'alguna manera forma part d'aquesta actualitat que persegueix l'objectiu de la reinserció. Tot això que està passant ens posa pel davant nous reptes, ens fa preguntes, ens dona algunes idees que hem de poder resoldre amb una certa precisió. Per exemple, fins a quin punt tot això que s'està fent no està en contra o posa en risc la seguretat, diguem-ne, ciutadana, ja que estem treballant en aquest projecte en particular amb delinqüents del risc. També ens diu que si la persona implicada en el procés, i jo crec que els meus antecessors ho han deixat molt clar, no pren un paper agent, és a dir, no és ell realment qui fa tot el procés de canvi, doncs realment tenim una expectativa molt negativa, però també veiem com hi ha una xarxa cada vegada més gran d'operadors que és necessari que s'interactuï i també sabem coses, sabem que algunes coses funcionen bé, unes altres molt millor, algunes altres caldria revisar-les. Tot això ens planteja, doncs naturalment, moltes preguntes, però ens deixa clar una espècie de gran model que és el següent. Tenint en compte que l'eix central de la rehabilitació, de la reinserció, necessita un canvi en la persona, un canvi que la pròpia persona dirigeixi, tenim clar que hi ha mòduls que són tots els programes de rehabilitació en l'àmbit de l'execució penal i l'acompanyament i suport social que ens permeten una mica garantir, empènyer aquest procés. I hi ha una cosa que m'agradaria comentar important. Tot això ens porta a una reducció de la reincidència, ens porta a un procés real de desistiment, però no sempre porta a una inclusió social. D'alguna manera ha posat d'evidència que aquests processos no només pretenen que les persones no reincideixin més, sinó sobretot que es puguin reintegrar, incloure socialment. I aquest és un nou element que forma part, diguem-ne, dels objectius del que inicialment podia haver sigut simplement un canvi personal o una reeducació, com es deia anteriorment. Els resultats que tenim tenen tres característiques. Primera, funcionen, però són limitats. Aquesta és una primera idea important. Aquesta limitació no és igual per cada un dels grups de persones que cometen determinats tipus de delictes. Per tant, tenim molts resultats heterogenis.
I també tenim una cosa que aquest objectiu de l'estudi vol enfrontar, i és saber, sense biaixos, realment què és el que la investigació ens permet garantir e introduir com a bon resultat, per tant, que permeti consolidar aquestes iniciatives d'una manera més sòlida. Un exemple del que estava dient, i a més ens permet molt bé entrar en el contingut del projecte. Si nosaltres observem la reincidència que fa uns pocs mesos presentàvem aquí del que està succeint a la dinàmica penitenciària a Catalunya i mirem tots els interns que han sortit durant un període que és entre el 2010 i el 2013, tenim que un 30,2% no desisteix, torna a reincidir, torna a entrar a presó, però només que tinguem en compte la diferència entre de quina manera van sortir, és a dir, els que van sortir en llibertat definitiva o els altres, és a dir, els que van sortir els segons de forma més esglaonada, en llibertat condicional o en tercer grau, veiem que les taxes són de 11,6 o de 18,1, que és realment molt més baixa que la mitjana, i si ens anem a la llibertat definitiva, pues resulta que oscil·lem entre un 34,3% i un 53,4%. Per tant, estem veient que només simplement mirant la forma com surten de presó els interns d'una manera directa, pues veiem canvis importants. Però sabem moltes més coses, per exemple, que quasi el 60% surten en llibertat definitiva, en canvi surten molt pocs comparativament en altres sistemes. Bé, això ens indica que aquestes evidències ens donen un peu per poder continuar fent-nos preguntes i aquí és on va adreçat aquest programa. De fet, els objectius específics d'aquest estudi són tres. Un primer, realitzar un assaig controlat aleatoritzat. És, d'alguna manera, la manera més ortodoxa i millor de poder comprovar si un tractament funciona. Això és un estàndard en el món del mèdic i també es trasllada a molts altres àmbits. De fet, he posat clínica entre cometes perquè és com se'l coneix també en altres contextos. El nostre experiment, que és així com hem de dir, té que veure amb la mentoria. Volem veure si la mentoria pot servir per reduir la reincidència, augmentar el desistiment, per tant, i també facilitar la integració. Naturalment, aquest primer objectiu no es pot aconseguir si no fèiem un model que l'hem estat elaborant durant aquest període amb els agents comunitaris en el qual adequem al nostre context la mentoria que ara comentaré amb més detall. I també teníem un objectiu que s'està produint i era mobilitzar a tots els operadors que treballen en el context per fer-nos conscients de la importància que té tota l'actuació postpenitenciària i també quin paper poden jugar cada un dels operadors que treballen en el context de la rehabilitació. De fet, el que volem comprovar és si les mentories poden ajudar a la reinserció. El que sap és, especialment en el món de la justícia juvenil, que això és bastant freqüent, que realment funciona. I, per tant, està posat en molts programes aquest tipus de funcionament, però calia veure-ho si a nivell d'adults aquest model podia funcionar, tot i que sabem per altres estudis, especialment amb una dinàmica molt potent que hi ha als Estats Units de posar en marxa diferents sistemes d'actuació postpenitenciària dintre de la llei de la segona oportunitat, que han demostrat quatre coses. Primera, que la mentoria d'adults, és a dir, la relació d'alguna persona que treballa amb una ex-intern a nivell de la comunitat, sempre ha de ser un element complementari d'altres mesures, d'altres activitats, que normalment ha tingut un origen religiós o altruista i que això és un element important des del punt de vista de la idea de què és el que està funcionant. I sabem dues coses. Una, que els processos de mentoria que funcionen han de començar a la presó i continuar a la comunitat. I segona, que és molt adequat que sigui un a un, que hi hagi un mentor en relació amb un participant. De fet, el model de mentoria que hem desenvolupat i que ens ha portat tot aquest any de treball, bàsicament pretén ser un suport emocional instrumental, és una mentoria de voluntaris no professionals, i ho hem dit al començament, no és un servei que doni servei als exinterns, sinó bàsicament suport, suport emocional i suport instrumental. El suport instrumental ha d'estar relacionat bàsicament en aconseguir que l'intern o l'exintern pugui abordar les seves necessitats específiques, individualitzades en la comunitat, aprofitant els recursos socials que té al seu entorn, perquè l'objectiu de la mentoria bàsicament és que aquesta persona aconsegueixi una inserció social al llarg del primer període després d'estar a la presó i d'aquesta forma aconseguir el desistiment, ja que si durant un temps, que ara veureu quin és, es aconsegueix que
el ciclo de las residencias trenqui, tenemos guanyat un periodo muy importante que se ha demostrado clave en el que es la nueva reincidencia. El proyecto tiene tres fases, va comenzar l'any 2015 y tiene la seva fita al 2017. Hemos realizado durante todo este primer año una fase preparatoria muy intensa. En esta fase preparatoria hemos hecho cosas como convencer entidades que colaboren con nosotros de forma también altruista, casi o prácticamente. Hemos construido un modelo de rehabilitación y de mentoría en el cual tenemos una guía del mentor, estamos entrenando los mentors, hemos seleccionado coordinadores de las entidades. En fin, hacemos una feina realmente intensa. Pero fins ara las cosas están sortint bastante bien porque estamos cumpliendo todos los plazos que teníamos. Fa pocas semanas hemos comenzado la fase de implementación. La fase de implementación es ya lo tenemos todo preparado y ahora hemos hecho el pas clave o más importante, que ha sido proposar a los interns, ahora explicaré una mica cómo se ha hecho esta feina, para que puguin participar de este estudio de manera altruista, también ellos, durante un año. Y esta fase de implementación té tres episodios diferentes, estem en el primer, y acabará cap a finals del 2016, y per tant tenim tot el 2017 per fer l'avaluació i la difusió, és a dir, construir la base de dades i també donar a conèixer els primers resultats a partir del moment en què puguem ja destriar i veure quin ha sigut aquests resultats. Aquest és una mica el disseny bàsic. Estem en una sessió d'investigació i val la pena comentar alguns detalls del disseny, perquè el disseny té una certa interès de cara a entendre ben bé què és lo que estem fent, què és lo que vam proposar en la Recercaixa perquè ens financés i ens permetés tirar endavant el projecte. És un projecte longitudinal, té tres moments importants. El moment zero, que com dic va començar fa unes setmanes i bé ho saben els directors de presons i els propis interns que ja han assegurat i han compromès la seva participació. Tenim en compte que aproximadament a les presons a les quals estem adreçats poden estar sortint durant el semestre que ens queda des d'un punt de vista temporal entre 800 i 900 persones en llibertat definitiva. D'aquestes 800 o 900 persones necessitem 300, el nostre objectiu és tenir 300 participants que es divideixen en dos grups. El grup de participants, que tindran la mentoria, i el grup col·laborador. Aquest grup de 300, la primera cohort de grup que ja hem anat a seleccionar, se'ls hi proposa participar, se'ls hi explica en què consisteix, se'ls hi demana un consentiment informat i se'ls hi proposa que ells participaran, si volen, en l'estudi, quines són les condicions, que bàsicament és participar tres vegades en les avaluacions, i se'ls diu que una vegada hagin acceptat seran sortejats per saber si tindran un mentor o no el tindran. Vam tenir una discussió molt interessant i val la pena recordar-la, perquè hi havia visions, com és obvi, optimistes i visions pessimistes. Hi havia qui deia no hi hauran col·laboradors un cop sàpiguen que depèn de l'atzar que tinguin un mentor o no. I a l'inrevés, bueno, els resultats de la primera cohort és que va guanyant una mica la posició optimista. Ens fa ser optimistes nosaltres també per la segona, però ja ho veurem. Què és el que nosaltres necessitem? 150 interns que tindran un mentor i 150 interns que no tindran un mentor. Aquests dos grups s'escullen a l'atzar, per tant, en principi, les mateixes característiques d'un i l'altre de sortida ens permeten saber que si aconseguim la fita, que seria reduir la reincidència, etc., en un grup com és el que té mentoria, doncs més o menys donarem raó de la nostra investigació. A partir d'ara, el grup participant en aquest moment ja té els mentors assignats, hem fet la distribució a l'atzar, i d'aquí una setmana començarà els primers contactes que es donen a la presó per continuar després una vegada hagin sortit. De fet, els participants són qualsevol persona que està a presó actualment i que surt en llibertat definitiva, bé sigui des de segon grau, de primer grau o altres circumstàncies que l'envoltin en aquell moment, durant el període que va de juliol a desembre. Els hem segmentat en tres cohorts, hi ha la cohort de juliol-agost, la de setembre-octubre i novembre-desembre, i esperem reunir aquest grup de participants en aquestes condicions que hem explicat. Qualsevol nivell de risc, qualsevol tipus de delicte, i en principi només s'admeten exclusions, entre cometes, d'aquelles situacions que per raons extraordinàries hi hagi algun element que els responsables dels centres considerin que no són adequats per participar en aquest experiment.
L'àmbit territorial és un equilibri entre la ubicació física de les entitats, el domicili pretès o on aniran els interns, perquè penseu que la part important de l'estudi es fa en condicions de persones en llibertat i en la comunitat. Per tant, d'alguna manera havíem d'equilibrar aquest tipus de realitat i també el centre penitenciari del qual han estat interns els que participaran. Quins són els resultats que nosaltres avaluarem? Molt breument, perquè això ens podia portar molt llarg, ens interessa saber tres coses. Una, la reincidència penitenciària, és a dir, al llarg del temps el que nosaltres avaluarem és quantes persones del grup participant o del grup de col·laboradors tornen a la presó en el període que nosaltres hem marcat d'un any. També ens interessa saber quines són les seves fites en reintegració social a nivell personal, familiar, laboral, de salut, per poder valorar també no només el que seria estrictament la dada quantitativa de no tornar a presó, per tant un indicador de no haver comès un nou delicte, i per últim valorarem també l'estat del procés intern, que és una gran nebulosa, exactament saber en quin moment del procés personal l'individu que ha participat en el procés està des d'un punt de vista del desistiment. Què esperem? Doncs com que és un experiment, tenim les nostres expectatives. Aquí van algunes d'elles. La primera, esperem que hi haurà menor reincidència i millor reinserció, són els dos objectius que perseguim, en el grup participant, en el grup que té mentors. Recordem que el mentor és un voluntari no professional que té una guia de recursos per ajudar l'intern i que tindrà també un suport important per part dels coordinadors de les entitats. Bueno, se suposa que tota aquesta acció ha de tenir aquest efecte, això és el que nosaltres esperem que passi. Esperem també que hi hagi una menor reincidència i més tardana en les persones que tinguin major risc i mentor. Hem d'esperar que aquest element sigui capdalt des del punt de vista teòric, que faria referència a un dels temes importants que té a veure amb el risc que les persones tenen de reincidir, que tot i que hagi vist unes estadístiques, cadascú té el seu i més específic. I també esperem trobar més desistiment en aquells que tenen mentor que els que no tenen mentor. Això són les grans expectatives que tenim i que intentarem veure si la realitat ens dona la raó, almenys amb tanta claredat. Quina és la utilitat final de l'estudi? La utilitat final de l'estudi seria veure fins a quin punt l'acompanyament no professional a l'inici del retorn a la comunitat és eficaç. Perquè el que hem vist en molts estudis, aquí també ho hem vist en l'estudi de reincidència, és que durant el primer any, els 18 primers mesos, és quan es donen, especialment amb determinats tipus de delictes, que per altra banda són els més reincidents, és quan es donen, diguem-ne, el trencament de la dinàmica reinsertadora. I és que tornen a delinquir i tornem a començar el procés d'una manera bastant reiteratiu. Per tant, esperem a veure fins a quin punt això ens pot ajudar. Recordeu que l'acompanyament és de 12 mesos, per tant és un període no molt llarg en el que seria una trajectòria personal, però sí que pot ajudar a endarrerir aquest procés de reincidència i també ens permetrà veure, amb aquest control que farem, quins són els factors més importants en la reinserció social. És a dir, podrem veure una mica com ha anat la salut dels que han sortit de presó, les relacions familiars, la reintegració laboral, tot això d'alguna manera ens permetrà fer una anàlisi més acurat. Només volia acabar ja amb dos elements, un comentari d'una recent publicació en la qual sintonitzem molt perquè la preocupació de la reinserció postpenitenciària no només és d'un equip de recerca ni molt menys, sinó és una preocupació important en el context de la criminologia, en el context de la rehabilitació. I penso que aquesta frase està molt ben lograda, ja que ens planteja una cosa que moltes vegades la societat ha de ser conscient, i és que tothom és corresponsable de la reinserció social de les persones que han complert una condemna de presó. Penso que està molt, molt ben encertada. I també m'agradaria, naturalment, agrair a que tinc ocasió, i estic segur que compartiran tots els meus companys i també vosaltres, que gràcies a la iniciativa de Recercaixa hem aconseguit una finançació i obrir unes portes importants al Departament de Justícia, que ha compromès francament molts esforços i moltes hores dels seus tècnics també en aquest projecte, que dir de les entitats del tercer sector, dels voluntaris mentors i dels interns voluntaris,
que us haig de dir que encara que sigui una anècdota per acabar, alguns ens han dit que els hi agradaria en el futur ser també voluntaris que ajudessin a la reinserció d'algun dels interns que hagin sortit en el futur. I moltes gràcies.